Oi, ja tenim circuit per dissabte amb els mossanaires al llac Petit. Dimarts vam veure com era el circuit, ens va agradar molt. Comprovant-ho també l'Oriol, el meu fill, vam anar-hi dijous. Fran, Isas, Lucy, Felissa, fotografies d'entrenaments que rebem amb molt de gust, que ens heu d'anar enviant. En Jordi, quan surt amb en Rubén, ens n'envia una. També quan va en bicicleta, també ens envia la seva fotografia. I també quan va amb una bona colla, amb el Jordi, la Susana i el Rubén i un amic. I en Miquel va a la feina i ens envia la seva foto diària. I també quan surt de treballar va en bicicleta. Fantàstica foto. En Joan puja aquí dalt els turons, la foto d'en Joan. I el grup de noies de Can Palet, que surt un parell de dies per setmana, ens envien les seves fotografies. I a dalt de Montserrat, en Jordi et demana foto i que vinguis a entrenar. Vine!